Això és la història d'un somni. El somni que tenia Jordi Esteve des de ben petit, conèixer les cultures africanes. I amb 73 anys mira enrere feliç d'haver-ho aconseguit. Han estat anys de conviure amb gent de països com Egipte, Ghana i la Costa d'Ivori per poder viure i captar moments tan especials com els rituals de trànsit. Jo vaig tenir la sort de poder viure aquest món, d'entrar en aquest món de la, amb les sacerdoteses animistes que creuen en els esperits i es deixen posseir per el que elles creuen, no? Tens que ser amic d'ells, perquè si no pots arribar un tio raríssim que arriba allà mentre estan fent coses molt privades com banyar-se i començar a fer fotos, és impossible. Com ho fas? Pues mira, jo estava aquí. En el moment que està allà, participa d'aquella realitat com d'un somni. No es considera ni viatger ni aventurer, sinó un escriptor que capta també amb la seva càmera tot allò que veu i vol explicar. Amb el racisme, els problemes amb la migració, totes aquestes coses que està passant, m'agrada molt presentar aquesta gent com el que és, una gent amb una noblesa d'esperit, amb unes tradicions que no són rares, sinó que es tenen que comprendre. A la durada de l'exposició presentarem les pel·lícules que el Jordi ha anat treballant de cada un d'aquests llocs que ha anat treballant i que ha anat visitant. Complementa l'exposició aquesta fotografia que el seu amic Toni Catany va fer a Ghana i que té molta història darrere. Qui la vulgui conèixer ho podrà fer des d'avui fins al mes de maig a la Fundació Toni Catany, a Llucmajor.